Bona tarda i benvinguts al millor dels teatres possibles de la vida. Somni, el millor dels grups possibles de teatre solidari, us presenta la seva possible millor nova producció. Per als que no coneixeu, no sé si hi ha algú que no el coneix, per als que no em coneixeu, soc el millor dels Peps Salvats possibles de Sant Andreu. La qual cosa no significa gairebé res, perquè em sembla que a Sant Andreu de Peps Salvats només soc jo. Com ja sabeu, Somnis dedica la recaptació de les seves funcions a causes solidàries. Aquesta vegada serà per la Magic Line, que és una iniciativa de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que consisteix en una caminada solidària en la qual hi participem des de fa ja unes generacions. Què ha passat? Prenent mal? Tot fent-hi una animació en un dels punts de pas d'aquesta caminada solidària. Enguany, precisament, se celebra avui, o s'ha celebrat, o s'està celebrant avui, la Magic Line, i per tant no hem pogut ser, perquè estem aquí, esclar, lògic. I hem pensat que la nostra aportació aquesta vegada seria aquesta, que és menys participativa però més econòmica. També us direm que tenim un ull posat en aquesta espantosa guerra d'Ucraïna i volem dedicar simbòlicament la funció d'avui al poble d'Ucraïna. També he vist en la web de Magic Line que una part dels diners que recullin en general, entre els quals també hi haurà el que nosaltres traiem d'aquí, amb les vostres aportacions de la taquilla, doncs també anirà per Ucraïna, o sigui que d'alguna manera també esteu participant en això. Bé, després de 739 dies per culpa de la pandèmia que ens va estroncar tants projectes a tots, tornem a pujar a l'escenari amb aquest optimisme que ens és tan necessari. Avui veureu la nostra millor versió possible de Càndid o l'optimisme, una novel·la filosòfica de François-Marie Arouet, més conegut per el seu pseudònim. Ja sabeu quin és, no? Voltaire. Em sento extraordinàriament optimista davant d'aquesta estrena, o sigui que comencem. Voltaire va néixer a París el 1694. El seu pare volia que fos advocat, però ell volia ser escriptor i es va sortir amb la seva. En Voltaire tenia dues conviccions fortes, l'empirisme i la tolerància religiosa. L'empirisme consisteix en creure en l'experiència com a base del coneixement del món, en oposició a l'especulació filosòfica. La tolerància religiosa... La tolerància religiosa no cal explicar-la, això és tot ho sap. Encara que en la França del segle XVIII la cosa no era tan clara. El mateix Voltaire es dedicava deista. No es dedicava, no, es declarava deista. La creença que Déu és una mena de rellotger que posa el món en marxa i pren distància per veure'l funcionar. Això també ho sap tothom. Ara sí, però abans... Voltaire va escriure Càndid el 1759, o sigui, ja fa uns quants anys. A Càndid utilitza el gènere d'aventures per satiritzar, no sense un cert punt de vergó, les teories filosòfiques, la justícia, les pràctiques religioses i els governs triomfants del moment. Vaja, com ara, és el pare del mateix que passa ara. És per tant una resposta a l'optimisme filosòfic, la creença, la concepció que assegurava que tot passava per a bé en el millor dels mons possibles. Oi que sí? Sí, sí. Estil, Estudiat. Quan comença la història, Càndid, un jove ingenu, viu a casa del seu oncle. Però millor que ens ho expliqui el mateix autor. No ha vingut el Voltaire, clar, us podeu imaginar. Tenim aquí la novel·la del llibre i tu què ets tan llesta? Puja. Aquí també tenen cara de llest. No, tu puja i llegeix i ja...
Càndid va ser criat en un vell castell i com va ser-ne expulsat. Una vegada, a Westfàlia, al castell de Unterrendrum, hi havia un noi al qual la naturalesa havia dotat amb un caràcter d'allò més agradable. Tenia una família que era el mirall de la seva ànima. Era molt assenyat i tenia tan bona gent que jo diria que per això l'anomenaven Càndid. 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 Els criats més antics de la casa sospitaven que era fill de la germana del senyor Baró i d'un gentilhome del veïnat. Un home honrat i bo que aquella dama no havia volgut mai veure per ell. Les inclemències del temps havien fet manté la resta del seu arbre genealògic. el Baró. Era un dels senyors més poderosos de Westfàlia, que Tenia un castell amb porta i finestres. Fins i tot hi havia un catís que decorava la sala principal. Tothom l'anomenava bon senyor. I em reien sempre les gràcies. I em reien sempre les gràcies. la senyora Baronessa va passar a prop de 350 lliures. M'havia guanyat per haver fet una gran consideració i feia els honors de la casa amb aires de tanta dignitat que jo encara em tornava més respectable. La seva filla, una bunda de 17 anys, tenia vençudes i era una noieta superfresca, revinguda i apetitosa. El presentador era un acte de la gana. El petit Càndid s'escoltava les seves lliçons amb la bona fe pròpia de la seva edat i del seu caràcter. El prof ensenyava la metafisicoteologia, mostrava d'una manera admirable que no hi ha mai efecte sense causa i que en aquest món, el millor món possible, el castell de Montseny Baró era el més vell dels castells i la senyora, la més vella de les vendesses possible. És cosa demostrar que les coses són com són i no poden ser de cap altra manera. Perquè tot el que es fet d'acord amb el fi és fet necessàriament a fi de compte. Fixeu-vos bé que els nassos han estat fets per això hi ha ulleres. Les capes han estat discipulament creades Portar calces! per això hi ha calces. Les pedres van ser formades per Edificar castells! Per això Monsenyor té un castell molt bonic. El baró més important de la província ha de ser el més ben allotjat. I com que els pobres
causes. No vaig tornar, tota esbaltada, tota amoïnada, plena de desig de ser sàvia. Pensar que bé podria convertir-me en l'auspici de la seva Càndid i acatar també. Abans la Càndid que tornava al castell. Càndid, també. Jo també. Ella li va dir, amb una veu entretallada, i Càndid li va parlar sense saber què es deia. L'endemà, després d'aixecar-se de taula ben dinat, una dona i Càndid es van trobar darrere del paravell. Vaig deixar caure la mica. Jo vaig obrir. Ella li va agafar la mà tota innocent. El jove tot innocent va fer un petó a la mà del jovenet amb una vivacitat, una sensibilitat, una gràcia del tot particulars. Les boques es van trobar, els ulls es van encendre, els genolls van tremolar, les mans es van esgarriar. En aquell moment va passar el baró de Thunder Pentron. I en veure aquella causa i aquells efectes, vaig fer fora Càndid del castell apuntades de peu al cul! Conegut es va desmaiar. Així que va revenir. Li vaig donar un reguitzell de bufetades. I va haver una gran consternació en el més vell i més agradable dels castells possibles. Capítol 2. Allò que va succeir-li a Càndid entre els volcans. Allò que va succeir-li a Càndid entre els búlgars. Bé, ja sé. Càndid, expulsat del paradís terrenal, va caminar molt de temps sense saber on anava. No sé on vaig. Plorant, alçant els ulls del cel, girant-lo sovint cap al castell més bonic del món, que guardava la més bonica de les veritats. Es va aturar davant la porta d'una taverna. Dos homes vestits de blau se'l van mirar i van dir: Company, vet aquí un jove ben plantat i la batalla que ens cal. Senyor, feu cara de cansat. No voldríeu pas dinar aquí amb nosaltres? Això seria un honor molt gran, però no tinc diners per pagar la meva part. Què li fa de fa? A un home ben plantat i del vostre talla, del vostre mèrit, no li cal pagar mai res de res. Que no feu 5 peus i 5 polzades d'alçada? Ni més ni menys, senyors, és la meva alçada. Segueu a taula, senyor. No només ens farem càrrec de dinar. Sinó que no permetrem que una mà com vos vagi així pel món sense diners a la butxaca. No es pot escoltar. Els homes han nascut per ajudar-se els uns als altres. Que sí? Teniu raó en això que dieu. Això és el que sempre m'havia dit el mestre Parlós. Ja veig que tot va de primer. Permeteu-me uns quants escuts. Clinc, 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 clinc. That's all. Gràcies. Si em doneu un paper us faré un rebut. No, i ara? Però que no estimeu amb tendresa? Oh, ja ho crec. Estimo amb tendresa a la senyoreta que una bunda. Passo. No. Jo us diem que si no estimeu amb tendresa el rei dels búlgars. Ni poc ni gens. No l'he vist mai a la vida. I ara? Però sí,
Tot seguit el condueixen al regiment. Com? Oh, no! Ja. Li posen uns grillons als peus. El fan girar a la dreta, a l'esquerra. Treure la bursa del fusell. Tornar-la a posar. Engaltar l'arma. Apuntar. Disparar un altre cop. I doblar el pas. I després li donen 30 bastonades. 30. L'endemà mateix fa la instrucció una mica menys malament. I rep solament 20 bastonades. I el dia següent i li donen només 10 bastonades. 10. I els seus companys se'l miren com si fos un I ara, sí, que t'estimes res. S'ha baquetejat 36 vegades per tot el regiment. El rebre llença el cap dels abales de plom al cap. Companys, com diu el mestre Parlàs, les voluntats són lliures. No vull una cosa ni l'altra. Les voluntats són lliures de triar. També pots triar, si vols, que nosaltres triem per tu. Doncs en virtut del Déu que no m'anem llibertat, trio passar 36 vegades per les baquetes. Quan ja es preparaven per a la tercera ronda, que no podia més, va demanar com una gràcia que li esparvessin la costa per terra. I va aconseguir aquesta gràcia. Tanca els ulls i agenolla't. El rei dels vulgues passa en aquell instant. Ole! S'informa del crim del condemnat. Brako Banavich. I com que aquell rei tenia una gran intel·ligència, va comprendre per tot el que li havien dit del Càndid que es tractava d'un jove metafísic força ignorant de les coses d'aquest món. Hombre. Ai. I va concedir-li la seva gràcia. Escampa l'olla. Escampa. Però vet aquí que el rei dels vulgues va presentar batalla al rei dels arbres. La batalla va ser la raó suficient per endur-se
bossa del millor dels mons posa de 30.000 ànimes. Càndid va fugir cuitacorrents. Capítol 3. Com Càndid es va escapar dels vulgars i el que després li va succeir. Les provisions li escassejaven en arribar a Holanda, però ben sentit a dir que allà tothom era ric i cristià, va demanar caritat a unes quantes persones de posat seriós. Totes elles li van recordar que si continuava dedicant-se a aquell ofici, el tancarien en un correccional per ensenyar-li què és la vida. Després es va adreçar a un home que feia més d'una hora que parlava enmig d'una gran assemblea de la caritat. El va mirar de reüll i li va dir: I sou? I què voleu? I sou per alguna bona causa? No hi ha efecte sense causa. Totes les coses es diguen entre si necessàriament i tot està disposat a les millors de les maneres. Ha calgut que fos expulsat a la vora de la senyoreta Cunacunda, que passés pels cols de les vaquetes. I ara cal que demani el pa fins que me'l pugui guanyar per mi mateix. Res de tot això hauria pogut ser d'altra manera. Creieu que el papa és l'anticrist? Mai no ho he sentit a dir, però tant si ho és com si no, el cert és que no tinc ni el bocí de pa per posar-lo a la boca. Ni us el mereixeu! Fora d'aquí, desvergonyit! Ves-te'n descregut i no el torni a veure mai més! La dona de l'orador va córrer a vessar-li sobre el cap un orinal ple de... Déu meu, a quins accessos el zel religiós porta a Senyor. Un home que no havia estat mai batejat, un bon centrecampista, que es deia Jaume, va anar... No? Un home que no havia estat mai batejat, un bon anabaptista, que es deia Jaume, el va portar a casa seva. El va rentar. Li va donar pa i cervesa. I li va regalar 2 florins. Dos aquells. Clinc! Clinc! Càndid, gairebé prosternant-se davant seu, li va dir: El mestre Magloja m'ho deia, que en aquest món tot anava de la millor manera. Capítol 4. Com Càndid va retrobar el seu mestre de filosofia, el doctor Pangloss, i tot el que va succeir. L'endemà, tot passejant, va trobar un captaire tot ple de pústules, la mirada morta, la punta del nas rossegada, la boca torta, les dents negres i amb una veu rovellosa.
una boira per un pobre captaire. Turmentat per una tos violenta i escopint una nena cada batzegada. Ai, que ja no coneixeu l'estimat Pandós. Què sento? Sou vos, el mestre estimat! Per arribar al matre que lleves. No puc dir que m'afada. I coneguda, on és? És morta. Coneguda és morta? El millor dels morts possibles, on ets? Uns soldats búlgars la van esmentar després d'haver-la violada tant com es pot violar una persona en aquest món. El baró, que va voler defensar-la, li van trencar la closca. A la senyora baronesa la van tallar treguda. I el meu deixeble, el pobre, li van fer el mateix que la seva germana. I el quan em desdeny, on ha quedat pedra sobre pedra. I llavors, mestre Parlós, quina ha estat la raó suficient que us ha portat aquest estat deplorable? Ha estat l'amor. Sweet dreams are made of this. L'amor. Who am I to disagree? El consolador de l'univers. Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. El conservador del gènere humà. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. L'ànima de tots els éssers sensibles. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. El tendre amor. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Ai! Prou que l'he tastat, Ramon. Aquest ànima dels cors, aquesta ànima de la nostra ànima. I no n'he tret res més que un petó i 20 puntades de peu al cul. Com ha pogut aquesta bona causa produir en vos un efecte tan abominable? Ja coneixeu la Paquet, aquella serventa tan agradable de la nostra augusta baronesa. En els seus braços vaig tastar les delícies del paradís. I això va ser la causa del mal i d'aquests turments que ja veieu com em rosega. La Paquet n'estava infectada d'aquest mal. Potser va morir-ne i tot. Aldo, l'Evanil. Té un franciscà molt savi que l'havia remuntat des dels orígens. Perquè ell l'havia rebut d'una comtessa molt vella que l'havia rebut d'un capità de cavalleria que el tenia per una marquesa que el tenia per un patge seu que l'havia rebut d'un jesuïta
quan era novici, l'havia agafat en línia directa d'un company de viatge de Cristòfol Colom. Pel que fa a mi, ja no li encomanaré ningú, perquè estic ben melós de cabana. Ja és rara aquesta genealogia. No devia ser el diable mateix l'arrel d'aquest arbre? Clar, seria indispensable en el millor dels mons possibles, un ingredient necessari. Per què? Si Colom no hagués agafat en una illa d'Amèrica aquesta malaltia que enverina la font de la generació, llavors no tindríem ni la xocolata, ni la cotxinilla, ni les patates, ni la Pepsi-Cola. La cosa és admirable, però cal que trobem algú que us curi. Això serà difícil, amic. No tinc ni un ral. I allà on aneu de la terra, a ningú li fan una senyera ni li administren una lavativa sense pagar. Aquests arguments van fer que Càndid prengués un determini. Van a tirar-se a Jaume, el caritatiu anabaptista. I van... No. Aquests arguments van fer que Càndid prengués un determini i van a tirar-se als peus de Jaume, el bon anabaptista. I va pintar un quadre tan commovedor de l'estat deplorable que es trobava el doctor Pangloss que aquest bon home no va dubtar en acollir. I va manar que el curessin a compte seu. A l'hospital, plom, plom, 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 a l'hospital, plom, plom. Anastèsia! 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 Anastèsia? Anastèsia! Anastèsia! Això mateix! Anastèsia no. Ai, Això mateix! Victorí! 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 Ai, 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 ai. Au! Ai! Ai! Victorí no. Ai,
tenia bona lletra i dominava l'aritmètica a la perfecció. Jaume va fer-ne el seu tenidor de llibres. Al cap de 2 mesos, però, en haver de marxar a Lisboa a causa dels seus negocis, Jaume l'Anabaptista va posar els 2 filòsofs dins del vaixell. Pangloss li explicava com anava tot de la millor manera possible. Jaume no compartia aquesta opinió. És ben bé que els homes han hagut de corrompre una mica la naturalesa. Doncs no van deixar llocs i bé que se n'hi han tornat. Déu no els va donar ni canons del 24 ni baionetes, i ells bé que han construït baionetes i canons del 24 per destruir-se els uns als altres. Això és indispensable. I els mals particulars porten el bé general. De manera que, quan més desgràcies particulars hi ha, més bé va tot plegat. Capítulo 5. Capítol 5. Naufragi, terratrèmol i allò que va succeir a Càndiz, a Pangloss i al bon Anabaptista. Mentre feia aquests raonaments, es va fer fos. Els vents es van aixecar dels 4 costats de la terra i es van trobar al mig de la tempesta més terrible que us podeu imaginar, a les envistes del port de Lisboa. El bon Anabaptista no dona aigua davant els nassos d'un mariner que no fa res per salvar-lo. Càndiz veu el seu benefactor que treu el somriure i s'amaga per sempre més. Va pentinar-s'hi, però Pangloss li diu que no. Aquella badia havia estat creada expressament perquè aquell bon Anabaptista s'hi ofenés. I ho demostrava a priori el vaixell es para. I mor tothom, llevat de Càndiz i de Pangloss, que arriben a la platja en un tabló. Quan es van haver fet una mica, No hi ha descans en aquesta obra? tot seguit. Es dirigeixen cap a la ciutat de Lisboa. No acaben de posar els peus en aquella ciutat, plorant encara la mort del seu benefactor, que senten com la terra tremola sota seu. El mar s'esvora i destrueix tots els vaixells que hi havia ancorats al port. Crits de flames i de cendres cobreixen places i carrers. Les cases s'esfondren. Les teulades de les cases cauen sobre els fonaments. Els fonaments desapareixen. Oh, 30.000 ànimes i habitants de totes les edats i dels 2 sexes moren esclafats per la runa. Càndid, que s'havia fet mal amb unes esberles de pedra, geia assegut al terra tot cobert de runa i deia a Pangloss: Ai! Ai! Porteu-me una mica!
a Amèrica, va experimentar les mateixes sacsejades l'any passat. Causes iguals, iguals efectes. Queda clar que hi ha una mateixa reguera de sofre que va de Lima fins a Lisboa. Ah, sí? Sostinc que està demostrat. Per què? Això que ha passat és el millor que podia passar. Per què? Si a Lisboa hi ha un volcà, A Lisboa hi ha un volcà? és perquè està en el lloc ideal. Perquè és impossible que les coses no estiguin allà on és evident que són. Perquè tot està la mar també. Un homenet vestit de negre que hi havia al costat seu, familiar de la Inquisició, va prendre la paraula molt seriosament i va dir: Sembla com si el senyor no cregués en el pecat original. Si fos així com diu de la millor de les maneres possibles, no existiria ni el pecat, ni la caiguda, ni el cas. Vostra excel·lència m'excusarà, però la caiguda de l'home i la seva maledicció havien de produir-se necessàriament en el millor dels mons possibles. Aleshores el senyor no creu en la llibertat. La llibertat és compatible amb la necessitat absoluta, perquè era necessari que fóssim lliures. Capítol 6. Com va fer-se un bon auto de fer per evitar els terratrèmols i com Càndid va ser apallissat. Joder. La Universitat de Coimbra havia resolt d'una vegada que l'espectacle d'un grapat de persones cremades a foc lent amb gran cerimònia és un remei infal·lible per evitar que la terra treballi. Ergo! The Bluetooth device is ready to pair. Després del terratrèmol que havia destruït 3/4 parts de Lisboa, els savis del país no havien trobat un mitjà més eficaç per prevenir una ruïna total que oferia al poble un bon auto de fe. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world in the 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Publica d'haver-se casat amb la seva mare. Després van cantar el doctor Pangloss i Càndid. D'un pare
Com una vella va prendre esment de Càndid i com aquest va retrobar allò que més estimava. Ja es retirava, quasi sense aguantar-se dret, sermonejat, apallissat, el sol i beneït, quan una vella se li va acostar. Fill meu, no us espanteu. Mengeu, beveu i descanseu. I que la Mare de Déu de Lourdes i la Santa Verge del Roser i el Sant Cristo Gros us guardin. No és la meva mare que heu de passar, per favor. Qui sou? Qui us ha inspirat tanta bondat? Com us pagaré jo? No feu tantes preguntes i seguiu-me. L'agafa pel braç i caminen plegats, camps enllà, cosa d'un quart de milla, fins a arribar a una casa sola voltada de recs i serrís. La vella pica una porteta. Obre. La vella porta Càndid per una escala amagada, molt amagada, fins a arribar a una habitació de color daurat i el deixa segur que de pere brocats. Torna a tancar la porta i se'n va. Càndid es pensava que somiava i considerava tota la seva vida un malson, però en aquells moments li semblava un somni de regal. La vella no va trigar a tornar. Arrossegava amb treball d'una dona tremolosa, imponent, brillant de pedres precioses i coberta de pèls. Brillant de pedres precioses i coberta amb un vel. Aixequeu aquest vel. Sou vos! Sou viva! I us retrobo a Portugal! Així doncs no us van violar? Com el mestre Pamplós va assegurar-me? No us van foradar la panxa? Sí, tot això és cert. Però jo sempre manen aquests tràngols. I el vostre pare? I a la vostra mare els van matar? Sí, això sí que és cert. I el vostre germà? A ell també van matar-lo. I com és que sou viva? Com no sabíeu que jo estava aquí a Portugal? I quina us heu passat per trobar-me en aquesta casa? Ja us ho explicaré. Però primer heu de dir-me tot el que us ha passat d'ençà que em vau fer aquell perdó i vau rebre aquell reguitzell de bufetades. Càndid va obeir-la i li va explicar de la manera més candorosa possible tot el que li havia passat des del moment de la seva separació. Búlgars, baquetes, instrucció, reis, Holanda, anticrist, a l'hospital, pom, a l'hospital, pom, arròs, sífilis, ull-orella, naufragi, terratrèmol, Lisboa, auto de fe. Hola. Va plorar una mica al saber la mort del savi Pamplós i del bon Anabaptista i després va abraçar-se en aquests termes a Càndid. Capítol 8. Història de Cunegunda. Era el nit i dormia com una soca quan va plaure el cel d'enviar els búlgars al nostre vell castell de Tànger-Tentró. Van matar el pagà i el tete i van retallar trossets a la mama. Un búlgar de 6 peus d'alçada es va posar a violar-me.
em vaig avançar, vaig mossegar, vaig esgarrapar, vaig mirar. El molt bèstia em va clavar una ganivetada aquí, al costat esquerre, i encara em porto la senyalita. Oh, Déu meu, ensenyeu-nos. No, home, no, ara no. D'això jo us ho ensenyaré després, ara continuem. Continuem. Doncs va entrar un capità Burger i se'm va portar una presonera de guerra a la caserna on s'estava. Li rentava les 4 camises que tenia, li feia el dinar, em trobava molt bonica i escolta'm una cosa que ja estava la mar de bé, Potser sí que era una mica suro i es notava que no s'havia educat a l'escola de Parlós, Doncs un bon dia, quan es va haver cansat de mi i es va haver quedat sense míssil, em va vendre un jueu a qui li deien Domi Sacat, que traficava a Holanda i a Portugal, i que era un familler d'envergadura. Doncs un dia el gran inquisidor em va veure a l'església, em va mirar així de rebull una bona estona, i va manar que em diguessin de part seva que volia parlar amb mi d'una cita superestàtic. Doncs al final vaig anar al seu palau, li vaig dir qui era i va dir que no podia ser que una noieta com jo estigués al mas un israelita. Doncs de part seva li van dir al Domi Sacat que volia parlar amb mi i que em seguís a Monsenyor. Però mi s'acaba de que li parlar-ne. I Monsenyor m'ho va parlar a la segona volta. Mira, el que vaig dir, escolta, va anar un acord, pel qual tant la casa com Dios perteníem a tots dos en comú, que el jueu es reservava el temps de dimecres i el dia del sàbat i l'altre de resta de dies de la setmana. Ja fa 6 mesos que dura aquest conveni, no han faltat les discussions, no us penséssiu, perquè m'ha quedat tot clar. Si la nit de dissabte o diumenge pertanyia a la llei, una bona llei indica, saps això no queda bé tot clar. Perquè fa mi que de moment m'he resistit a tots dos, I jo crec que per això... Ah, exacte. Per això jo crec que encara no. Doncs mira, ves per on que parlem. Allunyar les gires de la veu, així per intimidar, Domi Sacat, a Monsenyor li va venir de gust, doncs a celebrar un auto de fe, el qual va fer-me l'honor de convidar-m'hi. Oi, quina angúnia quan vaig veure com cremaven aquests dos biscaïns i aquell pobre que es va casar amb la seva comare. Ai, pobret. Oi, però quin és l'any més gran i quin ensurt quan vaig veure allà el pobre senyor aquell que s'acaba amb l'os, amb una mitra al cap. Oi, me'l vaig estar mirant, vaig seguir-lo una mirada, vaig veure com el penjaven i em vaig desmaiar. Quan havia tornat en si us vaig veure allà palplantat, ensenyant les vergonyes. Oi, allò va ser massa, el súmmum de l'horror, de la pena i de la consternació. Lloava Déu que us havia portat altra vegada davant meu. Li vaig dir que ella veia la meva serventa, que us portés cap aquí, que us portés menjar i us donés aquestes coses, no? I he complert l'encàrrec de meravella, he complert el meu desig de tornar-vos a veure, de parlar amb vos, de sentir-vos la veu. Ai, de no tenir molta gana, oi que sí? Perquè jo en tinc moltíssima, Que sembla si anem a sopar, Posem una miqueta de sopar, sí. Vinga, sopem un moment, Un cop van haver sopat, van tornar al canapé de brocats que ja hem dit, i allà es trobaven quan va arribar un dels amos de la casa, el senyor Domi Sacat. Era el dia del sàbat. Venia a fruir dels seus drets i a declarar el seu amor i la seva tendresa. Capítol 9. Què va ser de Càndid, de Punabunda, del gran inquisidor i d'un jueu? Patua, gossa de Galília, que no tens prou amb un senyor inquisidor, que ara també n'he de compartir amb aquest galifardeu? Scrooge! Scrooge! Clic, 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 clic! Clic, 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 clic! Clic, clic, clic! Ai, pensa santíssima, què seran els altres? Llavors, a casa meva, si ve la justícia, hem begut oli. Si no l'haguessin penjat, era Parlós ens aconsellaria una cosa davant d'aquest destret, perquè era un filòsof de debò. Si aquest era home demana auxili, no dubto
passejant per Cádiz, sentint els plors de la vella amb E punagunda, arriba la vella amb E baixa. Anem a Cádiz. A la quadra hi ha 3 cavalls ensellats amb les brigues a punt. Anem a Cádiz, que allà hi fa el temps més bo de la terra. Mentre s'allunyaven, la Santa Hermandat arriba a la casa. Enterra l'inquisidor a una església com cal i tiren d'on hi sacar un femer. Ell m'ha robat els escuts i els diamants. Com ens sortirem d'aquesta? No us queda res de res bonica coneguda. Ni un sol malabarista. Doncs què hem de fer? Van arribar finalment a Cádiz i equipaven una flota i es replegaven tropes per fer entrar en raó els jesuïtes del Paraguai, acusats d'haver provocat una revolta indígena contra els reis d'Espanya i de Portugal. I ja el teniu, capità. Ens dirigim a un altre món. Deu ser aquell que tot va de primera. Us estimo de tot cor, però encara estic trasbalsada després de tot el que he vist i tot el que he sofert. No tingueu por, que tot anirà bé. La mar de bé. La mar de la nostra Europa és una mar més calma i on els vents hi són constants. No hi ha cap dubte. El millor dels mons possibles és el nou món. Ja és llàstima que pengessin el Xavi Caldós. Ara ens aconsellaria coses sobre el mar físic i el mar moral que cobreixen la terra i el mar. I jo gosaria posar-hi respectuosament algunes temes. Capítol 11. De com arriben a Buenos Aires i d'allò que els va succeir. Van arribar a Buenos Aires. La Gunda, la Bella i Candy van arribar a casa del governador don Fernando de Ibarra i Figueroa i Mascareñas i Lamportos i Sousa. El governador que estava a punt que s'adeien amb aquell reguitzell de cognom que tenia. S'abraçava la gent amb el més noble del Menpreus, amb el cap tan alçat, en un to de veu tan imposant, i amb una manera de caminar tan afectada i engagida, que tothom que el saludava estava temptat de fer-li una cara nova, Vite, boludo. La concha de tu madre. La zona que agradava l'Andalí. Pinche pelotudo, seco, boludo. La senyoreta coneguda m'ha promès fer-me l'honor de casar-se amb mi i prego vostra excel·lència que es digni acompanyar-nos a les noces. Don Fernando de Ibarra y Figueroa y Mascareñas y Lamportos y Sousa, refilant-se el bigoti, somriure amargament i va manar Candy que anés i va ser rebit de la seva companyia. Andate, pelotudo. Nació extraña. Choripán. Candy a un país. El governador es va quedar amb Cunegunda i li va declarar la seva passió. Viste, chimichurri. Le va
l'encant de Cunegunda. Vos sos Maradona, yo seré tu Messi. Qué bueno que llegaste, sos macanuda. La noia li va demanar una estoneta de jeure per consultar la vella i prendre una decisió. Espereu aquí, un momentet. Ara vinc. Maradona. Senyoreta, teniu 72 quarters de noblesa, però ni un ral. Creieu que us heu d'aventurar a aguantar una fidelitat a tota costa? El governador de Sud-amèrica, que és el més poderós de tota l'Amèrica meridional, vol casar-se amb vos. I per altra banda veu ser violada pels burles. Un Issagar, aquell, el jueu! Un jueu! Jueu! Patua, cosa de Cabrera. I un inquisidor! No, vos no creieu del pecat nacional? Es van beneficiar de les vostres gràcies. Creieu que heu de continuar sent fidel a tota costa? Jo, voleu que us digui, els infortunis de vegades otorguen certs drets. Jo, si fos de vostè, no ho pensaria pas. Em casaria amb aquest governador i seria una providència pel capità Handy. Mentre la vella parlava amb el seny i l'experiència que atorguen els anys, van veure entrar al port una bragueta. Què? No. Mentre la vella parlava amb el seny que atorguen els anys i l'experiència, van veure entrar al port una barqueta. Què estaria pensant? I viatjaven un jutge de pau i una colla de butzils que empaitaven els assassins de Monsenyor Inquisidor. T'he portat la barqueta. No podeu fugir. Al capdavall, vostè no ha matat el senyor Monsenyor Kent i el governador, que us estima, no us deixarà que us passi res. Quedeu-vos aquí. No fugiu. Fugiu, si no voleu fer la foguera abans d'una hora. Calia no perdre ni un segon. Però com s'ho faria sense Cunegunda? Com ho faré sense Cunegunda? On s'amagaria? On m'amagaré? Capítol 12. Com Càndid Inca Campo van ser acollits pels jesuïtes del Paraguai. Càndid
i aportat de Cádiz, un criat com n'hi ha tants a les costes d'Espanya i a les colònies. Tenia un quart d'estat espanyol. Era fill d'un mestís i havia nascut a Roma. Havia estat escolat, habitat, mariner, marxat, soldat, i estimava molt el seu amo, perquè el seu amo era molt bona persona. Una reculada abans allà els cavalls amb a davant. Anem alt, seguim el consell de la vella. Pusim i caminem sense mirar enrere. Estimada coneguda, havent abandonat-nos ara que el governador ja es preparava per les nostres noces. Què fareu, coneguda, tan lluny de la pàtria? Paraula pura, les dones sempre se'n surten. Déu t'hi ajuda. Via, Però què farem? On em portes? Què farem sense coneguda? ai per Sant Jaume de Compostela. No volia una guerra ja als orígens. Doncs ara farem el seu amor. Poder roure els camps. Estaran encantats que tenim un capità que fa la instrucció de búlgara. Fareu una fortuna horrorosa. Quan els homes van d'un lloc, van mirar un altre, a veure i fer coses noves. És un plaer d'allò més estrany, amor. Un moment. Però tu has estat mai al Paraguai? Mamá, huevo, yo soy de Paraguay. Mare, si no està. Vaig ser ajudant a cuina al Col·legi de l'Assumpció. Conec el govern dels padres, com els carrers de Cádiz. És una cosa admirable, aquest govern. El regne ja té més de 300 llengües de diàleg i està dividit en 30 províncies. Els padres tenen de tot, els pobles no res. És una obra mestra de la raó i de la justícia. Per mi no hi ha res de més diví que els padres, que aquí fan la guerra als reis d'Espanya i Portugal i a Europa els compensen, que aquí maten espanyols i a Madrid els envien al cel. Oh, això m'enlluerna! Anem, aviat sereu l'home més feliç de la terra. Que contents estaran els padres quan vegin que els arriba un capità que fa la instrucció de búlgara. Som-hi. Van arribar al primer lloc fronterer. Cacardo va dir a la guàrdia avançada que un capità volia parlar amb un senyor comandant. El reverend pare provincial és a la desfilada després d'haver dit missa. No podeu besar-li els esperons fins d'aquí a 3 hores. Però és que el capità, que per cert té una cana que tomba, igual que jo, no és espanyol, és alemà. No ens deixaríeu fer humors mentre esperem a sa reverència? El sergent va retrametre aquestes paraules tot d'una al comandant.
encara puc parlar amb ell. Digueu-li que el portin a la curieta. Així que sou alemanys? Ni més ni menys, reverent pare. I de quina part, si es pot saber? De la fastigosa província de Westfàlia. Vaig néixer al castell de Kandertenronk. Això no pot ser! No et sigueu! Quin miracle! Sou vos! Pels búlgars? Vos, el fill del senyor Baró? Vos, jesuïta del Paraguai? Van a dir que fent mones prenen coses ben estranyes. Pel gros que n'estaríem de contents si no us haguessin penjat. Encara quedareu més sorprès, més emocionat i més fort de si us faig saber que la vostra germana, la senyoreta Conagunda, és viva i està xerida. Ai, i on és? On és? Venen a l'hora, a casa del governador de Buenos Aires. I el que figureu-vos, jo venia a fer-vos galerna. Capítol 13. Com Càndid va matar el germà de la seva estimada Conagunda. Encara recordo aquell fastigós dia que van matar el papà i a la mamà i van violar la meva estimada tata Conagunda. No sabeu que jo, per aquell entonces, era jove ben formós i al cap dels anys encara ho vaig ser més. Suposo que per això el reverend pare Creus, el superior de la casa, em va agafar un efecte d'allò més tendre i em va donar l'hàbit de novici. Després em va portar a Roma i tot. Però digueu-me, és cert que la meva estimada tata Conagunda és acá el governador de Buenos Aires? Què sap? Si potser vostè i jo no podríem entrar victoriosos a la ciutat i rescatar la meva tata Conagunda. Em friso per fer-ho, perquè comptava casar-m'hi i no m'ho trec del cap. Casar-vos amb la meva estimada tata Conagunda. Però qui m'ho prens? La meva estimada tata té 72 quarters de noblesa. Quin descrèdit gosar proposar-me una cosa tan temerària. Reverent pare, tots els quarters del món no hi farien res. He tret la vostra germana dels braços d'un jueu i d'un inquisidor, m'està molt reconeguda i es vol casar amb mi. El mestre Pacloix em deia que tots els homes són iguals i us ben asseguro que m'hi casaré. Això ja ho veurem. Que li perdeu? Scrooge! Scrooge! Ai,
Capítol 14. De moltes coses que resumidament succeeixen. Succeeixen. Resumidament, Càndid i Cacambo fugen cap al Dorado, la ciutat d'or, però decideixen tornar a Europa. El rei del Dorado els proveeix de centenars de llames carregades de tresors i provisions per al llarg viatge. Cacambo torna a Buenos Aires per trobar coneguda, mentre Càndid fa els preparatius per navegar fins a Venècia on s'hauran de retrobar. Però, com que Càndid és Càndid, doncs es deixen de banar per tots els pocavergonyes que se li posen pel davant i ho perd gairebé tot. Després de ser enganyat i timat convenientment a París, arriba a Venècia, on es retroba amb Cacambo, que ara resulta que és esclau d'un rei destronat. Capítol 15. D'un sopar que va fer Càndid amb 6 forasters, i qui era? Un vespre que Càndid estava a punt d'entaular-se, Bacoi, us toca? Va, parlem, home. Prepareu-vos per parlar. És aquí coneguda? Porta-m'hi i que em mori de goig al seu costat. No és aquí coneguda. És a Constantinoble. Constantí. O és igual, ni que fos a la Xina. Anem corrents. No, sortirem després de sopar. No vull dir-vos res més ara. Soc un esclau i l'amo m'espera per servir-li a sopar. No li digueu res a ningú. Sopeu i estigueu a punt, mamaueu. Càndid, mig amoïnat, mig content, feliç d'haver retrobat el seu emissari fidel, sorprès de veure que s'havia convertit en un esclau, amb el sol pensament de retrobar la seva estimada Cunegunda, el cor agitat, la ment trasbalsada, va seure en una taula on hi havia 6 forasters que havien anat a Venècia a passar-hi el carnaval. Cacambo, que servia de veure a un d'aquests forasters, se li va acostar a l'orella i va dir-li: Senyor, vostra majestat ja se'n pot anar quan li sembli bé. El vaixell és a punt. I una cosa semblant van fer 5 criats, respectivament, amb els altres forasters, tot tractant-los de majestat. Senyors, vet aquí un armament original. Com pot ser que tots 6 sigueu monarques? O jo us asseguro que jo no soc pas de rei, Aleshores, l'amo de Cacambo, amb un posat molt greu, va prendre la paraula i va dir en llengua italiana: Prego, io non sono cabra mista, io sono Ahmed, il grande sultano Ahmed. Io vaig destronare il mio fratello, il mio nipote mi va a destronare a me. Ara passo els meus últims dies al vecchio serraglio. Il grande sultano Mahmoud, il mio nipote, mi permette fare un viaggio di tanto in tanto per ragioni di salute. Vi ingurta a passare il carnavalle a Venezia. Tengo una banda dominguera que siempre toca en la plaza con una tumba grandota y unos platillos de lata. El perro que mueve la cola, el niño quiere huir.
Jo em dic Ivan, estat emperador de totes les Rússies. Em van destronar al Bresol mateix. El meu pare i la meva mare els van empresonar. Vaig ser educat a la presó. De tant en tant tinc permís per viatjar acompanyat dels meus guardiões. He vingut a passar el carnaval a Venècia. Socio que la vende galletas y una pide de votos. Y que el domingo me ensucia la plaza. Pensar que el domingo es para descansar. Y yo que vivo juntando papeles, me voy a quejar a la municipalidad. La matrusca cos papari. Jo soc Carlos Eduard, king d'Anglaterra. El meu father em va cedir els drets de la monarquia. Vaig haver de lluitar per defensar-los. A 800 o molt partidaris meus van arrencar-los al cor i els hi van fracar by the face. He estat a la presó. Me'n vaig a Roma a fer un relaxing cup of tea con leche. És el meu father, destinat igual que jo, i que el meu grandpa. I he vingut a fer balconing. Vull dir, ha passat a Venècia. Una banda dominguera que siempre toque en la plaza con una tumba grandota y unos gatillos de lata. El perro que mueve la cola, el niño quiere un bizcocho, la abuela vende galletas, el cura pide de votos. Fuck you, motherfuckers. Jo ja no rei dos polonesos. A de resultes de guerra he perdut els meus estadillos hereditaris. Manda, carai. El mateix li va passar al meu papinyo. I em resigno davant la providència igual que el sultà Ahmed, l'emperadoriño Iván i el rei Carles Eduardinho, que Déu doni moitos años de vida. I he vingut a passar el carnavalinho a Venècia. Sin embargo me gusta la banda cuando los domingos se pone a tocar y yo papeles y Os den a todos por culiño, chanchugueira. Jo també soc rei dels polonesos, però la providència m'ha donat un altre estat, en el qual he fet més de bé que tots els reis salva desplegats no han fet mai a les libes del Vístula. Em resigno, com tots vosaltres, a la providència i he vingut a passar el carnaval a Venècia. Van este ritmo que a toda la plaza parece contagiante. Tengo una banda dominguera que siempre toca en la plaza. Es una tumba grandota, no de nada. Salsa teriyaki. Messieurs, je ne suis pas dans des conditions contre vous altres. Mesdames, mateix, este roi, ni més ni menys que tots vosaltres. Vaig ser escollit roi de la Corse. De Còrsega. He estat assegut en un tron. I ara vaig passar els meus últims dies a la presó de Londres, a la Badia. He tingut ne pas un, secrétaire d'État. I ara tinc un criat amb prou feines. In altre temps m'anomenaven Votre Majesté. I ara em diuen Messier, i gràcies. I ara em fa por que em passi el mateix i em tracti malament. I per això he vingut a passar el carnaval a Venècia. El perro que mueve la cola, el niño quiere un bizcocho, la abuela vende galletas, el cura pide de votos. Tengo una banda dominguera que siempre toca en las plazas, una tumba grandota, los gatillos de lata. El perro que mueve la cola, el niño quiere un bizcocho, la abuela vende D'altres, cinc reis havien escoltat amb noble compassió les paraules
un d'ells, sense quins, perquè el rei Teodor es comprés roba i vestits. De Teodor? Merci, le roi, merci. Clic, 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 clic. Merci, monsieur le pater, merci. Canvi, per regalar-li un diamant de 500 sequins per l'home. Oh là là, oh merci beaucoup, mon chéri, oh, vraiment, mon chéri, merci beaucoup. I doncs, qui és aquest home del carrer? Es preguntaven els 5 reis, que està en condicions de donar 100 vegades més que nosaltres i el damunt ho fa? I doncs, qui és aquest home del carrer que està en condicions de donar 100 vegades més que nosaltres i el damunt ho fa? Capítol 16. Viatge de Càndid a Constantinoble. I allò que li va succeir a ell, a Cunegunda, a Pangloss, a la Vella i el germà de Cunegunda. I de com aquests dos darrers personatges han hagut de ser representats gairebé simultàniament per les mateixes actrius per falta de personal. Ja. Espereu! Però Càndid no tenia altra cosa al cap que anar a buscar la seva estimada Cunegunda a Constantinoble, que ara era esclava domèstica a Turquia. No para. Càndid i Cacambo es reuneixen amb Pangloss i amb el jove baró, que ara estan regant a darrere! Càndid compra la seva llibertat! I fa el mateix amb la Vella i amb Cunegunda després de retrobar-les a Turquia. Però resulta que Cunegunda s'ha tornat lletja. Molt lletja. I antipàtica. Molt antipàtica. I el Càndid ja no s'hi vol casar. Però continua amb la seva promesa de fer-ho. Càndid compra una petita granja i torna a mirar al baró a veure. Seria molt lògic afigurar-se que Càndid portava la vida més agradable del món. La seva dona, que es feia cada dia més lletja, es va tornar sorruda i remugaire. Me cago en la puta. La Vella, que ja no podia dir fam, encara estava de més mal humor que Cunegunda. Cago en la puta hòstia. Cacambo, que treballava a l'hort i portava a vendre les verdures a Constantinoble, estava aclaparat de tanta feina i maleïa el seu vestit. Hola, se va a ver fuera en el peo, mi amor. Pangloss estava enfurismat perquè el seu geni no brillava a cap universitat d'Alemanya. Cago en l'olla, ergo! Un bon dia, la Vella va gosar dir. Tengo una pregunta per vostè. Què és pitjor? Ser baquetejat pels búlgars? Ser violada 100 vegades? Anar a galeres? Ser penjat en un auto de fe? O estàs aquí sense fotre res? És una bona pregunta. No ho sé.
Capítol 17 i últim. Conclusió. Al veïnat hi havia un dervix de molta anomenada que passava pel millor filòsof de Turquia. Tots ells van anar a trobar-lo per consultar-lo. Mestre, hem vingut a demanar-vos que ens digueu per què ha estat creat un animal tan estrany com l'home. I jo què sé, això no és cosa meva. Però, reverend pare, hi ha molta maldat en este món. I què més dona que hi hagi mal? O bé, quan sa majestat envia els vaixells a Egipte, et penses que es preocupa de si les rates viatgen còmodament? No, ai, doncs ja està. Què hem de fer, doncs? Ui, jo què sé. Jo volia parlar una estona amb vos dels efectes i les causes, del millor dels mons possibles, de la naturalesa del mal, de l'origen de l'ànima i de l'harmonia preestablerta. Mira, xata. Jo no en sé res de res d'això, Amb prou feines puc cultivar el meu hortet i vendre les meves fritetes. Deveu tenir moltes terres i molt riques. Tinc 20 vessanes solament, que conreo amb l'ajuda dels meus fills. La felicitat es troba en el dur treball i en la bona companyonia. I per trobar un significat a la vostra trista existència, heu de manar una vida semblant, centrant-vos en el vostre hortet i en el dur treball. Per què? El treball allunya de nosaltres 3 mals molt grans: l'ensopiment, el vici i la resignació. Voleu fer favor de callar? Tu també. En arribar a casa, Càndid es va fer profundes reflexions sobre les paraules del filòsof. Molt profundes. Molt. Bueno, Així? supernatural. Em sembla que aquest senyor s'ha forjat un destí molt millor que el dels 7 reis amb els que vam tenir l'honor de sopar. Les grandeses són molt perilloses, tal i com llegim amb tots els filòsofs. Ja ho sabeu. Sí. També sé que hem d'anar a l'hort a treballar. Teniu raó, perquè quan l'home va ser posat en el jardí de l'Edén, hi va ser posat un operator per treballar-hi, cosa que prova que l'home no ha nascut per al repòs. Tots els membres d'aquella petita comunitat van compartir aquest propòsit tan lloable i cadascun d'ells es va posar a fer el camí que volia. Pambrós li deia a Càndid de tant en tant. Els esdeveniments estan lligats els uns als altres per formar el millor dels mons possibles. Perquè al capdavall, si a vos no us haguessin expulsat d'un castell a puntades de peu al cul per estimar la senyoreta Cunegunda, si no us haguessin portat al davant de la Inquisició, si no haguéssiu travessat a peu Amèrica, si no haguéssiu donat un bon cop d'espasa al senyor Lató, ara no seríeu aquí i no menjaríeu poncirs confitats i pistatxos. Està molt bé això que dieu,
Va contestar. Canvi. Però ara hem d'anar a l'hort a treballar. melòdica, periòdica, per arribar al matagalls.